Aparell respiratori. Anem a observar uns pulmons d'un corder. Observem en detall la tràquea, les bronques, els pulmons i el cor. Observarem la respiració. Obrirem els pulmons i els mirarem per dins. Ara anem a observar la respiració, ¿vale? Per aquí el tub, que és la tràquea, que té la textura com si fos un tub d'aquests que passen els fils de la llum, ¿vale? Són com anelles. El que farem serà posar un tub de plàstic, perquè no ho farem directament a la tràquea. Posarem el tub, ¿vale? I això és com si fos el tub i aquí com si fos la boca del corder, ¿vale? Per aquí hauria de respirar. Quan respirem, inspirem, què posem per aquí? No, i ara què passarà? Què passarà? Què passarà si bufem? Què passarà si bufem? Què trobes que passarà? Judit, Que s'inflaran els pulmons. s'inflaran els pulmons? Per què? O que no explotin. Perquè S'explotaran tot Per què? Perquè Per què s'inflaran? Luis, per què? ens entrarà aire i s'ompliran, es desinflaran. S'ompliran, es desinflaran. Com la nostra respiració, no? Quan inspirem i expirem. De quants moviments consta la respiració? De dos. De dos. Quants moviments? Digues. El primer moviment és la Inspiració. que consisteix en entrar aire als pulmons. I què més? Expiració. Que consisteix en Expulsar expulsar l'aire d'on? dels pulmons. Val, perfecte. Doncs ho anem a provar? Ho prova primer la senyoreta i després veniu vosaltres a provar-ho? Sí. No ho he provat mai, això és un experiment també per a mi. Cuidado que no explote. No se sentirà. ¡La rulla! Jo ho faré passar. Molt bé. Molt bé, Josep. Molt bé. Vale, deixa que expire, pobre, si no. Ara per parelles vindreu aquí a observar el que són els pulmons, vale? El que és la tràquea la tocareu perquè la tràquea és dura, perquè és cartílag, vale? Tocareu, veureu que la tràquea és dura, és cartílag, i els pulmons són blanets, són esponjosos, vale? Sí, veureu també que el pulmó dret, d'acord, és més gran que l'esquerre. Aquí l'esquerre dona sensació que és més gran perquè té el cor a baix, vale? Té el cor a baix.